Oh, quina calor. Bé, bon dia a tots i a totes. Farem un posicionament de la CUP Crida Constituent a la sentència d'inhabilitació del molt honorable president de la Generalitat, Quim Torra. És evident que la CUP avui volem mostrar tota la nostra solidaritat antirepressiva. L'inhabilitació del president Quim Torra per penjar una pancarta és un clar atac a la llibertat d'expressió i un clar atac a la sobirania del poble català i de les seves pròpies institucions. Estem en un context conegut per tothom, en una causa general contra l'independentisme. Avui mateix, el dia en què hem conegut la sentència d'inhabilitació del president Quim Torra, la companya Tamara Carrasco compareixia davant dels tribunals en un judici farsa, també, i un judici muntatge. Avui també les encausades per les protestes post-sentència també han comparegut davant dels tribunals 2.850 persones represaliades. En aquest cas, per tant, aquest nou atac d'alta volada contra l'independentisme, contra la dissidència, contra els drets fonamentals de llibertat d'expressió, els drets de protesta i manifestació, torna a mostrar l'essència del règim del 78, un règim que s'ha conjurat en contra de la voluntat popular del poble català d'exercir l'autodeterminació. Per tant, insistim, la CUP mostrem tota la solidaritat amb el president Quim Torra i insistim en que l'única solució justa és l'amnistia i l'exercici del dret d'autodeterminació. Avui, coneguent aquesta sentència, és inevitable pensar en com ha transcorregut la dotzena legislatura. Els fets que avui valorem són una síntesi molt clara de com ha anat i com ha transcorregut aquesta legislatura, una legislatura marcada per dues qüestions molt clares: la intromissió dels aparells de l'Estat en la vulneració de drets i la intromissió en la sobirania del Parlament i del Govern de la Generalitat, però també la situació en la que ens trobem denota un altre símptoma en aquesta síntesi que dèiem, que és les limitacions pròpies, les limitacions a les quals s'ha trobat, o ens hem trobat com a independentistes després de l'inici d'aquesta legislatura. Una legislatura que, recordeu perfectament, va començar amb unes eleccions convocades per Mariano Rajoy, un 21 de desembre que vam alçar un mur de vots en contra del 155 i a favor del dret a l'autodeterminació, a favor de l'amnistia i a favor dels drets socials de la classe treballadora i popular del nostre país. I nosaltres ens preguntem, després de 3 anys, fins quan serà l'Estat el que continuï convocant les eleccions, fins quan serà l'aparell de l'Estat qui continuï marcant sobre què podem parlar i sobre què no podem parlar al Parlament de Catalunya i fins i tot sobre què podem legislar o què no podem legislar a les institucions catalanes. Per tant, aquesta síntesi de la dotzena legislatura la podem veure visible avui. Un cicle polític que entenem que acaba amb aquesta inhabilitació i que també respon a una altra lògica, que s'intenta arribar a través dels tribunals allà on no s'arriba a través de les urnes. Nosaltres som del parer que al final d'aquesta legislatura hauria d'haver estat un final democràtic. Per tant, constatem que vivim en un context de manca de garanties democràtiques. Davant d'això, nosaltres tenim molt clar que cal continuar situant els reptes que tenim com a país, que són molts i que han de sorgir de l'aprenentatge d'aquests 3 anys de legislatura que, com deia, ha estat marcada per l'intromissió de l'Estat, però també per les pròpies limitacions. Finalment, passo la paraula a la companya Maria Rovira, portaveu de la CUP Nacional, del Secretariat Nacional. Insistir en la solidaritat, insistir en la causa general contra l'independentisme, insistir en que l'única solució justa és l'amnistia i l'exercici del dret a l'autodeterminació. Bé, doncs, com deia la Natàlia, acabem una legislatura que va començar amb unes eleccions convocades per part de l'Estat i acabem aquesta legislatura doncs, també amb una intromissió i amb una actuació repressiva per part dels aparells judicials de l'Estat.
En aquest sentit, va ser Junts per Catalunya i Esquerra Republicana qui han decidit doncs, no fer una estratègia antirepressiva concreta, que siguin els tribunals qui decideixin quan serà aquesta nova data de les eleccions i, per tant, nosaltres entenem que això ha d'acabar. Una legislatura marcada per aquesta repressió, una legislatura marcada també per no haver pogut garantir drets socials i drets polítics, tampoc des d'aquesta institució. Nosaltres entenem que cal doncs, entomar la responsabilitat d'intentar bastir a partir d'ara una estratègia per l'independentisme, una estratègia també a nivell antirepressiu per fer front a un estat que està molt fort i que utilitzarà i utilitza tots els instruments jurídico-polítics per fer front a la voluntat d'aquest poble i per tant és en aquest sentit que com a CUP ens responsabilitzem d'acabar amb aquesta caiguda lliure en la que creiem que estem immersos. Per això estem teixint una proposta política independentista i una proposta política pel conjunt de l'independentisme, una proposta política que també doni resposta a la crisi sanitària, a la crisi socioeconòmica que estem patint i una proposta política que també tingui l'eix antirepressiu com un dels eixos principals, sabent que la deriva repressiva de l'Estat no s'aturarà tampoc els propers anys. En definitiva, des de la CUP estem bastint una alternativa a tot això que hem vist fins ara i que hem vist aquests darrers anys. Ara bé, avui som plenament conscients que cal tancar files amb el president de la Generalitat. Avui som plenament conscients que cal sortir al carrer, que cal mostrar doncs, el nostre rebuig a una nova ofensiva repressiva per part de l'Estat i, per tant, animem a tothom a formar part d'aquesta resposta a l'autoritarisme i, per tant, de participar a totes aquelles mobilitzacions, a totes aquelles manifestacions, a totes aquelles concentracions que estan convocades arreu del país. Avui hem de ser moltes per mostrar aquest rebuig, però el que tenim clar és que demà cal que teixim aquesta alternativa. Si teniu alguna pregunta. Sí, bona tarda. A finals de la setmana passada vau sortir en una roda de premsa davant de la Seu dient que la desunió dins de l'independentisme havia estat total i absoluta. Comentàveu que faltaven 24-48 hores per saber la resolució i que no hi havia converses dins de l'independentisme. S'han exhaurit aquestes hores, ja tenim la sentència ferma, i no s'ha arribat a aquesta unitat dins de l'independentisme. Hi ha hagut contactes amb la resta de partits per intentar trobar alguna estratègia a partir d'ara? És a dir, o quins passos creieu que s'han de seguir per respondre a aquesta inhabilitació? I per altra, comentàveu aquesta estratègia que cal de l'independentisme. Com es pot fer una cosa més o menys seriosa tenint en compte que estem en plena campanya electoral ja? Primer de tot, com sabeu i com hem manifestat en els darrers dies i les darreres setmanes, la CUP hem intentat teixir una estratègia de consens per fer front i donar una resposta antirepressiva en lògica institucional i en lògica popular. Nosaltres també vam fer una proposta. Aquest consens, aquesta estratègia, com vam manifestar, no ha estat possible. I Junts per Catalunya i Esquerra, els partits de govern, han fet o han acordat una via que des del nostre punt de vista, i com també deia la companya Maria Rovira, el que fa és posar els tempos en mans del Tribunal Superior de Justícia, com hem vist, i posar els tempos en mans del reglament del Parlament de Catalunya, en definitiva. A nosaltres ens hauria agradat més transitar una altra opció on ens permetés tenir un major control sobre com es culminava aquesta legislatura i especialment sobre els tempos. Insistim, sobre un període d'incertesa institucional que deixa el Tribunal Constitucional amb el poder dels tempos polítics del país i en el context de crisi social, econòmica i sanitària que vivim, doncs el que caldrà i com a mínim nosaltres el que creiem que és prioritari és, malgrat tot, saber donar una resposta que dongui resposta, insisteixo, malgrat la redundància, a les necessitats de la gent.
La resta de qüestions que tenen a veure amb com el calendari s'acaba concretant en el que és inevitable, que serà la celebració d'unes eleccions anticipades al Parlament de Catalunya, està en mans, és una prerrogativa del president de la mesa del Parlament, del president del Parlament, i per tant, en aquest sentit, nosaltres, sobre com es concretarà aquest final de legislatura, és bàsicament la mesa del Parlament qui tindrà l'última paraula. Però sí, hi han hagut converses, però aquest consens no s'ha arribat, com ja hem manifestat. Perdona, una cosa. Si no ho tinc mal entès, vosaltres proposàveu una mica que els anomenàveu la via Venturós, no? Entenc que Junts per Catalunya i Esquerra han dit que això que ho vau plantejar no els interessa, no volien fer-ho. És així. Exacte, sí. És una via que per nosaltres té un alt contingut polític. Teixir un consens no només de partit, sinó un consens social que denunciï la intromissió de la judicatura sobre la sobirania del Parlament, que denunciï la manca de garanties democràtiques en les que vivim, en què un tribunal decideix qui és i qui no és el president de la Generalitat de Catalunya, valia la pena i que era quelcom que podia donar una resposta contundent al que entenem que és una manca, insisteixo, de garanties democràtiques, però els principals actors, en aquest cas governamentals, no hi han estat d'acord. No sé si vols afegir alguna cosa. Que feies tu abans, que les converses que han hagut a les darreres hores o els últims dies, diguéssim, eren bàsicament perquè els partits de govern ens traslladessin quina era la proposta que ells havien fet de transició acatant aquesta inhabilitació, que en tot cas ja no s'estava parlant en un marc de resposta antirepressiva a aquesta inhabilitació, sinó de quina era la proposta que ells feien de transició. I també afegiria que no era només amb la CUP que no n'han parlat, sinó que no n'han parlat amb les organitzacions tampoc sobiranistes, no? És a dir, que ha sigut única i exclusivament, no?, entre els dos partits de govern, de com seria acatant aquesta inhabilitació, no?, el període de transició. I no sé si heu parlat de fer algun possible ple aquesta setmana per donar resposta o si no s'està parlant això. Sí, evidentment, i la CUP estem convençudes que el Parlament de Catalunya ha de fer una resposta clara i contundent davant d'aquesta acció antidemocràtica dels tribunals de l'Estat espanyol. Perquè considerem, i així també emplacem a totes les forces polítiques amb representació al Parlament de Catalunya, que aquí no estem davant de Quim Torra sí o Quim Torra no. No estem davant d'una dicotomia entre independentisme sí o independentisme no. No estem dient posem una pancarta sí o posem una pancarta no. La qüestió i l'arrel de la situació en la que ens trobem és una constant intromissió de l'Estat sobre la sobirania del Parlament i del Govern de la Generalitat. Per tant, creiem que el Parlament, i sí, hem tingut converses, ha de donar una resposta. Demà celebrarà una junta de portaveus, com sabeu, i una mesa on s'acabarà de decidir com es fa aquesta resposta des del Parlament. Insistim en emplaçar a totes les forces democràtiques del Parlament de Catalunya perquè no caiguin en l'error de fer de la necessitat virtut, que aquí no estem dirimint entre si Quim Torra ha de ser o no ha de ser el president de la Generalitat. Estem dirimint sobre l'intromissió antidemocràtica dels tribunals de l'Estat espanyol en la sobirania de les institucions catalanes, i en això esperem trobar un suport ampli més enllà d'independentistes o no independentistes. Qualsevol altra cosa serà fer de la necessitat virtut, qüestió que nosaltres creiem que seria intolerable en els termes que estem parlant, que un tribunal està decidint inhabilitar un president de la Generalitat per posar una pancarta. Digues. Sí, hola, bona tarda. Si no hi ha més preguntes en català, us volia demanar una reflexió sobre la inhabilitació del president Torra, i en el sentit que dèieu ara finalment, no és una qüestió de Torra sí, Torra no, sinó que critiqueu la intromissió de l'Estat espanyol en la política catalana. Gràcies. Tellano, por favor. D'acuerdo. Desde la CUP hoy queremos mostrar nuestra solidaridad con el presidente Quim Torra
y queremos denunciar una vez más lo que entendemos que es un ataque a la libertad de expresión, un ataque a la soberanía del Parlamento de Cataluña. Nosotros entendemos que aquí no estamos hablando o no estamos debatiendo sobre si Quim Torra sí o Quim Torra no. No estamos debatiendo sobre si la pancarta era oportuna o no lo era. Estamos debatiendo sobre una cuestión profunda, sobre lo que ha sido la síntesis de esta legislatura. Una síntesis que ha estado marcada por la intromisión de la Judicatura del Estado español contra la voluntad popular mostrada en las urnas del pueblo de Cataluña, y también una síntesis que pone sobre la mesa las propias limitaciones que el movimiento independentista y los espacios independentistas hemos tenido para dar respuesta a esta acción represiva del Estado y de todos sus aparatos. En ese sentido, hemos visto una legislatura en que los tribunales han decidido quién podía o no ser presidente de la Generalitat, han decidido si podíamos hablar de monarquía o no lo podíamos hacer, se han hecho también intromisiones en lógica legislativa, por tanto estamos en unas instituciones que están totalmente intervenidas. No queremos olvidar que el 21 de diciembre, por tanto, esta legislatura comenzó con unas elecciones convocadas por Mariano Rajoy. Aún así, las fuerzas independentistas levantamos un muro de votos en contra del 155, en contra de la intervención del Estado, de las instituciones catalanas, y no ha sido suficiente, y por tanto el brazo judicial del Estado ha llegado allí donde no pueden o no han sido capaces de llegar a través de las urnas. Un síntoma evidentemente antidemocrático. Sí, quería preguntaros, a la vista de que no ha habido un acercamiento entre las posiciones de Junts per Catalunya y Esquerra Republicana, una cierta unidad, ¿no?, para dar una respuesta conjunta, a partir de hoy lo que solicitáis es, o dais apoyo a las concentraciones, manifestaciones, movilizaciones, y también, de alguna manera, dejáis ahora entrever que el Parlamento tiene que dar una respuesta a la altura de las circunstancias, ¿no? Evidentemente nosotros animamos a toda la gente